love is something that you always wanted. A loaded question, but you're messing cause you're never honest. Every time I talk about... Qui no s'ha menjat un quequi al llarg de la seva vida? I és que estem en plena temporada del quequi, sí? I ens hem volgut apropar a un dels camps per a veure de prop com és la seva transformació, com canvien de color abans de ser collits. I per a parlar-nos d'aquesta temporada ens acompanya Bernardo Ferrer. Ell és vicepresident d'Abasaja. Bernardo, bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Encantats de poder estar així amb tu i que ens contes, en primer lloc, què li passa a esta temporada? Perquè, segons les informacions, està sent molt més productiva d'allò que s'esperava, però també té els seus inconvenients. Explica'ns. Bé, els agricultors diuen que no n'hi ha dos anys iguals, mai. Així és la meteorologia la que dissenya les campanyes. Malauradament, el clima és el que fa que tinguem una bona producció, una bona floració, un bon quallat i un bon fruit al final, o més bé al contrari. I esta campanya tenim una molt bona producció, millor que la de l'any passat, tenint en compte que les xifres de l'any passat van ser un 50% menys de tot l'historial. Si la producció normal estava al voltant de les 350.000 tonelades, l'any passat no ha plegat ni a les 125.000. A partir d'enguany, sí, és millor que la de l'any passat, però no ha plegat a les xifres normal. Però l'important és que anem a oferir al mercat un quequi de molta qualitat, de moltíssima qualitat. Això suposa que podrem durant 4-5 mesos disfrutar d'una fruta que, per a que ho sàpien els consumidors, el quequi, la Comunitat Valenciana lidera el 90% de tota la producció europea. No hi ha quequi en ningú país europeu si no és el nostre. I és un producte autènticament de temporada. Arranca durant el mes d'octubre i bé, finalitza el mes de gener, febrer, en tot allò que és de les càmeres. Per tant, jo crec que és un bon moment per a disfrutar d'un quequi de molta qualitat, en la que té moltes propietats nutricionals, és un producte que té moltes propietats antioxidants, té molta vitamina A i C, regula els nivells de sucre en la sang i és molt bo també per a perdre pes, perquè té un equilibri molt bo entre el que és l'aigua, el sucre i la fibra. Per tant, jo penso que és el millor moment d'arrencar la temporada del quequi explicant-li al consumidor que ho tenim així, ho tenim a casa, a la comarca de la Ribera, és la màxima productora de tot l'estat espanyol d'esta fruta i el que tenen que fer és consumir-lo, provar-lo, menjar-lo i disfrutar-lo. Amb tota aquesta informació que ens acabes de dir, Bernardo, a banda de també tindré ganes de tastar-lo ja, per què és el gran desconegut? Perquè sí, sabem que existeix el quequi, però què passa ahí? Bé, el quequi és un producte que ve de Xina. Ve de Xina i per distints avatars s'instaura en la Comunitat Valenciana i formava part de les nostres famílies. Tots tenim un quequi dins d'un corral de casa, ve a la punta del bancal i el consumim d'una manera tradicional, que era blanet, en cullera. Per això ha anat evolucionant i a partir d'ahir el quequi, quan el presentem per a menjar-lo dur, llevant-li l'astringència en un processament de CO2 és quan té transport i pot aplegar a més de 200 països. A partir d'ahir, aquesta revolució comercial comença farà uns 30-35 anys. El seu moment àlgid és fa uns 20-22 anys. Però és el gran desconegut, com tu molt bé has dit, perquè encara no apleguem a xifres de consum tant en Espanya com en Europa de més allà del 40%. I és perquè el consumidor sap que està ahí, però avui n'hi ha molta competència d'altres productes, les campanyes de promoció són molt agressives per part d'altres productes i el que aquí està tenint també molt bones campanyes, però li falta més força, més promoció i que puga plegar a molts més mercats i, per tant, a més consumidors. Quina seria la manera més adequada per aplegar a aquesta visibilitat del quequi, tu que estàs molt a dins del món del camp? Bé, per desgràcia, en aquest món tot se neix a base de diners i les campanyes de promoció que estan fent-se són molt bones, són molt directes, són molt àmplies, però se tindrien que multiplicar per si. I per això fa falta diners. I per això faria falta que no tan sols una part dels operadors, que són els que inicien aquestes campanyes i les fan molt bé, sinó tindria que ser tot el sector,
tot el sector, anant a una i aplicant unes normes per a que tots contribuïren i tots podrien multiplicar les campanyes i de la mateixa manera que sense nomenar-ne cap altra. Sabem que totes les dies estan contínuament fent-nos publicitat, bé del kiwi, bé de les pomes o bé d'altres produccions en distintes marques, el quequi també hauria de ser de Xina. Ui per ui, la marca del quequi se troba dins del rànquing de totes les marques de fruites en la que fa 7. Estem a un nivell bo, no és el millor i per això se necessita més promoció, però una promoció que se faça entre tot el sector unànimament. Així anem tots junts, anem dins i formem part de la mateixa cadena tots, productors i operadors. És una cosa de tots i, per tant, les administracions també tenen que fer un esforç perquè ja que tenim un producte singular i tan nostre com és este quequi, doncs hauríem de tenir en compte perquè darrere del quequi, a part de lo bo que està, és l'economia que recrea. Tant en collidors, en almacens, en transports, en etiquetes, són molts els inputs que el quequi dona a l'economia, la dinamitza i dona molts guanys i beneficis per a tots. Doncs Bernardo, moltes gràcies per tota la informació que ens has donat, no només la nutricional, que jo crec que per al consumidor també és importantíssima. Ho deixem així? Bueno, hi ha algo molt important que també m'agradaria recalar. És el tema, la situació que se troba aquí en regressió per culpa de les plagues i les enfermetats. Cada vegada tenim més plagues, més enfermetats i per la contra, cada vegada estan llevant a l'agricultor més medicaments per a poder actuar. És com si un consumidor té un refredat i li lleven tots els medicaments. Segurament es morirà. Al que aquí li passa mateix. Té moltes enfermetats, moltes plagues i li estan llevant tots els medicaments. A partir d'aquí se necessita més investigació, més tecnologia, més desenvolupament i una cosa molt important. Quan es retire un medicament, deu d'haver una altra alternativa per a poder-lo reconduir. Estem en un món globalitzat i això significa que cada vegada hi ha més plagues entrant per els ports, el clima també va canviant i les plagues, quan venen, no és prou que s'adapten, sinó que se desenvolupen, es multipliquen i damunt no tenen depredadors naturals. Per això el cultiu del quequi, en quant a plantacions, està en regressió. La gent està més bé llevant-los que ficant-los. Per això és una pena i una llàstima que un cultiu que liderem en un futur no podria ser el que està seguint avui, per culpa de les plagues i de les enfermedades. D'ahir que des d'Ava Saja demanem el crit al cel a totes les administracions per a que fiquin diners, per a que estudien el tema de les plagues, enfermedades i alternatives i que l'agricultor puga continuar fent un dels productes més insignes que tenim a la Comunitat Valenciana. Més clar impossible. Gràcies, Bernardo. Molt bé, a vosaltres. Ja ho han escoltat. Millor que ell no sap ningú de, en aquest cas, del que aquí. Nosaltres només podem resumir una cosa: com a consumidors també tenim part de responsabilitat, sobretot en consumir producte de proximitat i de temporada, que el tenim al costat de casa, com deia Bernardo.